Hola a tothom, sóc la Susana Beltrán i participo a les activitats de temps per temps dins del marc de participació i ciutadania de l'Ajuntament de Manlleu. Avui us volia fer una proposta per la Diada de Sant Jordi, per tal d'engalanar les nostres finestres i balcons en aquest dia tan especial per nosaltres. La meva proposta, si la veieu aquí darrere, he fet un dibuix d'un drac per penjar a la meva finestra. Per fer això, he fet servir un paper, diferents papers que tenia per casa d'embolcalls de regals, cintes que he trobat i uns acrílics que també tenia a casa, però si no teniu acrílics podeu fer servir retoladors, el que tingueu. Per fer aquest collage, el primer que he fet ha estat fer el dibuix, llavors m'he fet una plantilla, no sé si ho veieu bé, ho posaré aquí sobre perquè ho veieu més bé, de les parts del drac. I amb aquestes parts el que he fet ha estat retallar els diferents papers que he trobat per fer la combinació d'aquest joc, així és una mica divertit el drac. He fet servir cola d'aquesta, vosaltres podeu fer servir el que tingueu per casa. I res més. Espero que us hagi agradat i que tingueu una bona diada de Sant Jordi a tothom.